Hi ha molts tipus de carros i cadascun es munta de manera totalment diferent. A la desfilada dels Tres Tombs n'hi podem veure de tota mena i tot i que cada cop són més freqüents els carros de passeig, els de transport de mercaderies són els que ofereixen color i diversitat a la diada. A la masia d'en Frederic fa dies que els munten i els guarneixen. És una feina que requereix temps i cura, ja que la càrrega que transportin els cavalls haurà d'estar estratègicament col·locada per tal que el seu pes quedi ben repartit. Sempre es té de mirar que la càrrega estigui compensada. Què vol dir això? Que no coli cap enrere ni faci malbé l'animal que li pesi molt al davant. O sigui, que tot el carro i tota la càrrega té d'anar sobre l'eje de les rodes. O sigui, el pes total té de fer com la balança, saps? Carros com aquests, tirats per cavalls robustos, transportaven grans botes de vi del Penedès fins a Barcelona, però sobre una base senzilla com aquesta s'hi carregaven sacs de tota mena, portadores de raïm i sobretot grans piles de blat. Els carros de garba són els més difícils de carregar, ja que com que l'estructura és molt voluminosa, s'ha de muntar curosament. S'habiliten unes cordes gairebé arran de terra per carregar la palla des de ben avall, per tal de compensar el munt de garbes que sobresurten del carruatge i guanyar estabilitat per evitar un possible abocament. Els farcits de palla que anomenem garbes és important col·locar-los de manera entrellaçada perquè es compacti la pila, que acaba sent tan alta que cal muntar-la amb l'ajut d'escales i forques. El pas clau de qualsevol carreter, però, és subjectar bé la càrrega lligant-la amb cordes ben nuades.